El cuidado de la boca debe iniciarse con el propio nacimiento del bebé, limpiando con una gasa sus encías y más adelante con un cepillo para bebés. Después serán ellos los que con la supervisión de un adulto cepillen sus dientes. Es muy importante que adquieran buenos hábitos desde bien pequeños. Por eso recomendamos visitar al odontopediatra para proteger su salud oral a partir del primer año de vida. Amb la presència de Xavier Baiget, secretari de la Delegació Territorial del Govern de la Generalitat de Catalunya i presidida per l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric Llorca, Sant Andreu ha celebrat la primera de les dues juntes de seguretat local programades per l'any 2018. Una junta en la que reuneixen tots els cossos i forces de seguretat implicades tant en la seguretat de la ciutadania com en trànsit, Mossos d'Esquadra, Guàrdia Civil, Policia Nacional i Policia Local. Coincidint amb la primera junta de seguretat, la Policia Local presenta la memòria d'actuacions de l'any 2017. Una memòria que engloba els treballs realitzats durant l'any anterior a la primera junta. En matèria de seguretat ciutadana, destaca que la reducció global de la tipologia de delictes que hem reduït aquest any respecte al 2016 al voltant d'un 5,70% d'aquesta tipologia. I en matèria de trànsit? Ja portem 10 anys que no hem patit cap accident mortal. La reducció també de l'accidentalitat respecte a l'any anterior al voltant d'un 16%. Des de policia local entenen que la reducció de delictes es deu a aspectes i de polítiques urbanístiques, no? En quant a potenciar doncs, aquells llocs on l'accidentalitat ha comportat danys personals, doncs hem incidit a poder minimitzar-la i hem aplicat doncs, nova senyalització, augment del motiu, hem estudiat el motiu que causaven aquells accidents i hem aplicat doncs, aquelles accions que eren destinades a això, no? A minimitzar-los. I l'augment dels delictes de trànsit? Però això ha estat fruit d'un increment a la vegada dels controls que hem destinat a evitar aquests delictes. La segona i darrera junta de seguretat local està prevista pel novembre d'enguany.